I quan vaig arribar a Xina vaig veure que era un altre món, com si fos un altre planeta totalment diferent, però alhora em va fascinar. O sigui, em va semblar un país meravellós i tot allò que jo vaig veure em va semblar molt interessant, la gent es va portar molt amb mi i quan vaig tornar a aquell viatge a Xina ja vaig començar a estudiar xinès. Jo actualment no diria que parlo xinès, jo diria que sóc estudiant de xinès, que no és el mateix. Però sí que és veritat que les últimes vegades que he anat a Xina m'ha servit per sobreviure, és a dir, he pogut, sense utilitzar l'anglès, he pogut sobreviure, he pogut anar a comprar coses, he pogut anar a menjar, m'he pogut comunicar amb els xinesos. Trencar aquesta barrera idiomàtica seria el primer dels esforços, és a dir, aprendre el xinès. Si ells veuen que tu aprens xinès, diguéssim que ja se senten una mica més relaxats i després relacionant-te amb ells.